Bueno, evidentment és cert que n'hi ha que estar damunt de les associacions i evidentment si alguna vegada s'han quedat fora ha sigut també perquè per molt que s'ha acabat la informació no la passaven. De totes maneres, nosaltres el que sí que tenim clar és que si des del principi de la legislatura nosaltres hem abogat per a que aquesta agenda continuï sent. Som conscients que evidentment està bé que isquen les cròniques d'Alcora, estem buscant que estigui penjat de la pàgina web, però tenim que ser realistes i saber que n'hi ha moltíssima gent de l'Alcora que no està ficada en les noves tecnologies i necessiten tindre aquest paper, aquesta agendeta de bolsillo que molt bé la poden portar en el bolso, conforme ja van dir en el seu moment. I nosaltres, vista la situació que n'hi ha a l'Ajuntament i el remanent que tenim i que és obvi que no estem en quiebra, considerem que entre altres molts servicis que se poden recuperar i no per al cost, perquè al fin i al cap són 3.000 euros que pràcticament són 8 mesos que s'informa la gent de forma escrita, restablir aquesta agenda. Si la moció prospera, evidentment, sí que tornem a repetir que considera que n'hi ha que parlar en les associacions, demanar-los que ens passen la informació, que passen la informació i, sobretot, independentment d'això, estar al 100% damunt d'ells, més que res perquè ells estan ja tenen prou feina en el que és tot el seu treball d'organitzar-se a nivell intern i en moltes ocasions es passa o per lo que siga no els arriba la informació perquè penseu que potser la informació li arriba a persones que tal volta fins és possible que hagin canviat els presidents i així no encara ho hagin notificat, però això són coses que n'hi ha que anar treballant des de l'Ajuntament, evidentment. I per lo de València és perfecte, és el que sempre s'ha fet i és el que té que continuar fent-se. Moltes gràcies, senyor Luna. Senyor Ros. Moltes gràcies. Bé, nosaltres ja anem a anunciar que tant a la moció com a l'esmena anem a votar en contra i anem a fer-lo per el motiu que nosaltres no hem eliminat l'agenda cultural simplement per el cost que té, no la vam eliminar en un primer moment per això, sinó perquè creiem que aquest format d'agenda cultural que s'estava fent no era operatiu, ni era útil per a la ciutadania i per a les associacions. Moltes gràcies, senyor Ros. Segon torn d'intervencions. Comencem amb el senyor Luna. Sí. Bé, vostè diu que no és útil perfectament. Si vostè considera que els 4 mesos no són operatius, pot fer-lo de 2, pot fer-lo de 3, pot fer-lo de 1, pot fer-lo conforme vulgui, perquè al fin i al cap vostè és el que està governant. Ja he dit abans que les noves tecnologies me pareixen perfectes, però si això no fos rentable, evidentment Villarreal no faria l'edició escrita. I si Villarreal fa l'edició escrita és perquè entendran que és una ferramenta que és necessària per a la població. Encara així, vostè diu, és que no apareixen les talles d'ací, les talles d'allà, és que per a ficar tots els talles que se van a l'Alcora faria falta una agenda especial. I si vostè se'n va a l'hemeroteca, se'n va als arxius, veurà que al principi de la nostra legislatura se van enllistar uns altres folletos on apareixien tots els tallers que se feien a l'Alcora, tots els cursos que se feien de la Casa de la Música, que se feien la gimnasia rítmica, tot allò que eren tallers. L'agenda cultural, la finalitat que tenia era simplement treure aquells actes culturals, exposicions, conferències, xerrades, obres de teatre, tot allò que fos susceptible que la gent pogués anar. Operatiu era, perquè evidentment allí tot el que apareixia, tot se desenvolupava. I jo sí que vaig a fer-li, i evidentment sí que n'hi ha que estar damunt de les associacions. Al fin i al cap, un regidor de cultura se deu al seu poble i a les seues associacions, i el regidor de cultura se té que preocupar per les seues associacions. Si les preocupacions del regidor de cultura estan en un altre lloc, evidentment a les associacions no les pot atendre, i li diré per què. N'hi ha una sèrie d'actes en aquest poble que són cíclics, que se fan tots els anys, i jo m'ha sorprès moltíssim veure en el Cròniques de l'Alcora que no apareix lo de l'activitat de les espontànies, que això és cíclic,
que no apareix el que se fa el dissabte que ve, que això també és cíclic, i que no apareix les jornades matemàtiques, que això també és cíclic. O sigui, i no me digui que no sabem la fetxa perquè aquesta gent tot això ho organitza en moltíssim de temps. El que passa és que no hi ha voluntat, i aquesta és la realitat. I jo no dic que no vaig a afirmar que se l'ha volgut carregar. Vostè va començar a fer-la, va tindre els seus problemes i van decidir en un moment determinat obviar això perquè consideraven que al poble no li era factible. Jo li puc demostrar que la gent sí que portava això en el seu bolso i la gent sí que sabia, perquè al igual que vostè parla amb la gent, jo també parlo amb la gent i hi ha moltíssima gent que fan activitats i no s'enteren. No s'enteren, independentment que les associacions fiquen els seus cartells, independentment que les associacions facin les seues promocions internes, que me pareix correcte. Però, evidentment, els cartells se reparteixen com se reparteixen i hi ha gent que s'entera i hi ha gent que ho veu i la gent que no ho veu. Però si tenen això, en temps se poden organitzar i poden tirar-lo avant. Jo, personalment, torno a dir que considero que és una ferramenta necessària. Que n'hi ha que estar molt damunt de les associacions, és que no n'hi ha altres si una cosa d'aquesta se vol donar a conèixer i se vol que la gent estigui informada. Si són capaços de fer un cròniques de l'autora, doncs poden ser capaços perfectament de fer una agenda, sigui de 1, sigui de 2, sigui de 3 o sigui de 4 mesos. Però evidentment això és faena. Gràcies.